El veto a Rússia a la importació de productes agrícoles procedents de la Unió Europea, entre ells les fruites i hortalisses, representa una problemàtica afegida a la mala situació del camp valencià. El mercat rus ha estat un mercat emergent en els últims anys per als productes agrícoles valencians, de manera que el valor de les exportacions agroalimentàries a Rússia ha augmentat fins a una quantitat propera als 138 milions d'euros, dels quals 99 corresponen a fruites, 29 hortalisses i la resta a conserves vegetals i sucs. En termes de volum és important assenyalar que el camp valencià va exportar a Rússia en l'any 2012, últim que hi ha estadístiques, al voltant de 141.000 tones de fruites i hortalisses. El cultiu més afectat per este veto serà el dels cítrics i també important en caquis i magranes, que no se mos oblide. És per tot això exposat que es proposen els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Carcaixent insta el Consell de la Generalitat Valenciana a posar-se en contacte amb la presidència del Govern de l'Estat per tal que realitzi les accions oportunes davant la Unió Europea per millorar les ajudes econòmiques destinades a pal·liar els efectes del veto rus a les importacions europees en relació als productes agraris valencians i en especial per a que els cultius com els cítrics, el caqui o la magrana es contemplen dins d'aquestes mesures. En segon lloc, l'Ajuntament de Carcaixent insta el Consell per a que dugui a terme les accions oportunes per tal que el Govern de l'Estat procedisca a exigir a la Unió Europea la revisió del compliment de les clàusules de respecte dels drets humans que consten en els tractats de països tercers, deixant sense efecte aquests tractats en cas de certificar-se el seu incompliment. En tercer lloc, l'Ajuntament de Carcaixent insta al Consell perquè sol·liciti al Govern de l'Estat el compliment del principi de preferència comunitària en l'adquisició dels productes agraris davant l'actitud de països tercers que tenen acords preferencials amb la Unió Europea i que estan col·laborant en aquest moment amb Rússia. Quart, l'Ajuntament de Carcaixent insta al Consell a que demani al Govern de l'Estat que presenti les propostes oportunes davant la Unió Europea per intensificar i reordenar les polítiques destinades a buscar i obrir nous mercats, així com a la conservació dels mercats actuals. En cinquè lloc, l'Ajuntament de Carcaixent insta al Consell a crear una mesa de seguiment del conflicte derivat del veto rus a les importacions de productes de la Unió Europea en la que estigui representat el Consell, les organitzacions professionals agràries i els grups polítics de les Corts. I en sisè lloc, l'Ajuntament de Carcaixent insta al Consell a donar compte a les Corts valencianes sobre les gestions realitzades en compliment d'aquests acords en el termini màxim de 30 dies a partir de la seva aprovació.